xinesa, la imprenta rumana, la historia de la imprenta y l'inventor de la imprenta. La imprenta xina, entre el 1041 i el 1048, el Vishen va inventar la xinau. Existia un tipus de paper d'arròs primer, un sistema d'imprenta de tipus mòbil, a força de futurs. La història de la imprenta. A Europa, moltes persones i població es va pretendre ser part d'aquest art, tot i que les opinions apunten que va ser l'alemany Johannes Gutenberg per les idees que tenia i la iniciativa d'unir-se a un equip d'impressors que li donà suport com a inventor de la tipografia. Però normalment els humans feien les paraules i tot això al revés, però si consellejaven ho feien millor. A l'inventor. Una edició que data de l'any 1502 a Magnus, Alemanya, impresa per Peter Schoeffer, successor de la imprenta que es va passar i va pertànyer a Johannes Gutenberg.